Estem aquí a la segona trobada de Pobles Sense Fronteres a Bàscara amb en Teofile Martínez de Cases de Penya. Per què heu decidit de venir a aquesta trobada? J'ai pas pu aller à la Trouvada de Saint-Sébrià et particularment m'a fait plaisir de venir aquí a la Trobada en Bàscara. És molt interessant perquè a través dels pobles qu'on rencontre, a través de la cultura, és el millor moyen de promouvoir le catalan à travers l'histoire, à travers les monuments, à travers tout un tas de choses. Et surtout, la culture nous permet de promouvoir le catalan. Heu pogut parlar amb alguns alcaldes d'altres pobles o regidors? Il y a des choses qui vont sortir de ces rencontres déjà, vous pensez? Dans la table où j'étais en particulier avec le maire de Olot, de Montesquieu, d'une petite commune, je ne me souviens plus le nom, et l'intérêt de tot això és d'intercanviar amb aquests alcaldes i això permet d'avançar en la cultura catalana. Molt bé, doncs continuem avançant. Gràcies. Gràcies.